aniversari el dia 19 de juny, aquí al pati de l'institut, amb l'actuació dels que aturen la seva gira per complet per poder venir aquí a tocar. Podreu aconseguir els tiquets del sopar en les botigues que teniu a la part inferior de la pantalla pel preu simbòlic de 3 euros. Doncs acabar dient que ja esteu tots convidats i que ens ho passarem d'allò més bé. Ara que tinc 20 anys, ara que encara tinc força, que no tinc l'ànima morta i em sento bullir la sang, ara que em sento capaç de cantar si un altre canta, avui que encara tinc veu i encara puc creure en Déu. Cantar les pedres, la terra, l'aigua, el blat i el camí que vaig trepitjant. A la nit, al cel, aquest mar tan nostre i el vent que al matí ve a besar-me el rostre. Vull alçar la veu per una tempesta, per un raig de sol.